Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 3 minuts de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi! Luis Enrique! Obriu els bars! Tanqueu els bars! Tanqueu els bars. Va, ningú vol guanyar aquesta lliga. Quina tonteria més grossa que volen guanyar la lliga, però la qualitat del futbol ha baixat tant. Que volen, però no poden. El Barça i l'Atlético van empatar a 0 en un partit avorridíssim, indigne de dos equips que estan al capdamunt de la classificació. Per la seva banda, Sevilla i Madrid també van empatar el seu partit i, per tant, tot queda igual, però amb un partit menys. Demà ja torna a haver-hi una nova jornada de Lliga i el Barça visitarà el Llevant a les putes 10 de la nit i nosaltres haurem de fer la transmi amb els ulls que ens cauran perquè ens hem fet grans i quan acabem de sopar ens agafa aquella passió de son que ens adormim mentre encara estem triant què mirar a Netflix. Avui tenim moltíssims temes a tocar a la nostra tertúlia. La veritat és que no tant, ja veureu que cap al final trec temes que no interessen a ningú, però hem d'omplir tots els minuts que us mereixeu. El Joel i el Manel han volgut unir esforços, el Magí tornarà a fer olor a gasolina i rematarem tot amb el quiz que uneix a tota la família. Una hora que desitjaríeu que fossin dues. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Bueno, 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 que han obert els bars. Hòstia. Han obert els bars, quina alegria. Hi ha ganes d'abraçar a la persona xinesa del bar, eh? Sí. Jo em pensava que no aixecarien cap. No ha sigut recíproc, eh? Vull dir... No. Jo l'he saludat amb un entusiasme que li he donat tot durant aquests 5 mesos. Sí. I ella ve com si no hagués passat res. No. Bueno, perquè et veu com un porquet amb la ranura a dalt, o sigui, com una fàbrica de diners. Que no hagi tingut obert amb la porta tancada. Tu creus? Que no hagi tingut obert amb la porta tancada i nosaltres aquí com gilipolles. Vosaltres teniu algun bar que pugueu encara a dia d'avui anar d'aquests que tanquen? El del meu pare. El del meu pare. El del teu pare? El del teu pare. Amb el del meu pare, però puc anar allà doncs a parlar. A parlar i a fer cafè, simplement. És un mal plan, eh? És un plan horrible. Home, és un bon plan, si ho penses. De quina marca és aquest jersei que portes? És Abercrombie's. És Abercrombie's? Abercrombie's. M'encanta aquesta marca. Sí, és surfera. Com és la marca? Bueno, deu ser de Califòrnia, no? D'Abercrombie's. Deu ser de Califòrnia. Jo crec que és de Califòrnia. És de Califòrnia, bueno, Califòrnia windsurfing. Califòrnia, què diuen allà, eh? Califòrnia. Califòrnia, vale. Avui comencem amb, no amb vosaltres, sinó amb una persona externa. Its headquarters are in New Albany, Ohio. New Albany. Hombre, Ohio. New Albany. Ohio. Sí, però és per pagar menys impostos. És un tema d'impostos. Qui guanya Ohio s'emporta... Sí, s'emporta la presidència. Bueno, va. Vull començar, el meu entendre és bastant important, però un periodista que fa periodisme. De moment ja és una novetat, és un periodista que fa periodisme. És una persona que és ja amic del programa. És una persona que estava a la SER, que la SER no el va renovar. Un error, en el meu entendre, i ha fitxat... No, que no podien. I ha fitxat per Goal.com. Perquè li han donat un premi. A l'Adrià, sí, li han donat un premi, que l'Adrià Soldevila és el que tenim aquí amb nosaltres. Adrià, què tal? Bona nit. Com anem? Bona nit. Oh, per favor, és que és un plaer sempre sentir-te. Escolta'm, com estàs? Doncs mira, ara mateix, sopant, precisament amb en Sergi Escudero i uns quants... Home, Sergi Escudero. Records. Te quiere el mundo entero. Molts records, eh? Al final, són els periodistes que punxen més, eh? Que al final volen, però no... I cada vegada n'hi ha menys, eh? Cada vegada n'hi ha menys. Rara avis, eh? I nosaltres diguem molt que a l'Adrià se li va acabar el contracte de la SER i ara troba lloc a Gol, però i Sergi Escudero? No, però estava a Agència EFE, no? L'Escudero ja. Sergi Escudero també feia allò de llotja. Fa més d'un any que està a l'Agència EFE, en Sergi. O sigui, ell no s'ha quedat a l'atur. EFE to pay respects, com m'agrada dir a mi. Adrià, t'hem trucat... Adrià, t'hem trucat perquè ens fiquis una miqueta en situació, perquè nosaltres som incapaços d'explicar això que tu vas treure ara fa uns dies. La Junta de la Porta està fent ara una auditoria per saber quin pitote hi ha allà muntat.
després que Bartomeu es recés amb tot, vas informar fa dies que gràcies a aquesta auditoria s'ha pogut trobar factures i contractes inferiors per molt poc a 200.000 euros per no haver de passar cap control. És així, de moment, a grosso modo? Sí, sí, sí. Si vols us poso una mica de context, sisplau, perquè la gent entengui una mica, sisplau, de què va. En el Barça hi ha diversos mecanismes de control econòmic, vale? I un d'ells és el mecanisme del comitè d'adjudicacions. El comitè d'adjudicacions és un comitè en el que està presidit per un directiu, per tant, un directiu sempre ha de ser present en aquest comitè d'adjudicacions, vale, i per allà passen tots els contractes i factures superiors o iguals a 200.000 euros. Mm-hmm. Vale? Okay. Fins a arribar al milió. Si arriben al milió, sí, a partir del milió passen per junta directiva, directament. Va, va. S'escalen, vale? No? Escalen. Exacte. Llavors, trams. Què va passar amb el Barça Gate? Què va passar? Què va passar? Que es van fer molts contractes, mm-hmm, que fregaven aquests 200.000 euros. Mm-hmm. I per això el senyor Emili Rosó es va enfadar tant i va dimitir de seguida perquè es van saltar el comitè d'adjudicacions que presidia ell. Ah, sospechocho. Sospechocho. Clar, és allò, o sigui, que en diuen menors, no? A l'administració pública. És trossejar, és el que en diuen trossejar, que és el, pel que està acusada, la Laura. Laura. Adrià, però aquests contractes i factures de què són? De quines partides, sí, són? Vale, això el que s'ha de fer ara era de Barceguet. Llavors, sí, què s'ha trobat ara? No només ho han trobat els auditors, també ho han trobat els responsables d'algunes de les àrees que han agafat al club. Vale. Doncs s'han trobat que hi ha un munt de factures i de contractes, sobretot de contractes, que freguen aquests 200.000 euros. Freguen, vols dir que ni dissimulat, vull dir 199... Sí, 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 199, 198, 196... És com si fos el preu d'un producte de supermercat. Exacte, de 194.000 en amunt, fins a 199. Sí, sí, hi ha desenes de contractes. Desenes, eh? Sí, sí, desenes. I, però aquests contractes, de què són? Pots saber una mica? Vull dir, no se sap, de moment no, val, se sap. No se sap. Això quines conseqüències pot tenir? Doncs, aviam, suposo que això ho hauran d'explicar quan presentin l'auditoria. Sí. I també hauríem de saber de què són aquests contractes, perquè si són contractes amb empreses que han fet feines, bueno, sí, doncs, potser es poden justificar, no? És que no són il·legals, eh? Clar, fet contractes per 2.000 euros menys o per 1.000 euros menys dels controls no és il·legal. Mm. Per això poses un límit amb un punt. Però és amoral, potser, fins i tot. En amoral sí que ho és. És sospitós, sí, com a mínim. Però il·legal de moment no. Passa, que hem de veure, vale, aquests contractes a què han anat destinats. A què, vale, què podria ser il·legal? Clar, perquè podria haver-hi, per exemple, com hi ha en algun cas, i de moment encara no es pot ben bé desenvolupar, però bueno, coneixem que és més o menys així, yeah, hi ha algun contracte que s'ha pagat en alguna empresa que aquesta empresa no ha fet cap feina. No ha fet cap feina? Cap feina. Ah, sí, hòstia. Pots dir, per exemple, un exemple que podria ser? Vull dir, pots inventar-te el nom de l'empresa i... Bueno, sí, diguem-ne alguna empresa que havia de fer algun... Sí, és que no, més o menys no ho puc dir, però alguna empresa... que havia de fer unes feines i que l'has acabat fent el club. Una cosa, Adrià, una cosa. El Barça, les factures, diguéssim, van a nom d'àrees, no? Sí, exacte. Sí, o sigui, sí. I quines àrees són les que han facturat que, aquestes? Que jo he pogut saber, els contractes han estat fets des de l'àrea de presidència, mm-hmm, que era el Jaume Masferrer, vale, des de l'àrea social, on, sí, hi havia el Pere Jansà, sí, Pere Jansà. Des de serveis jurídics, on hi havia el Roman Gómez Ponti. Home! Ponti! Un abrazo des d'aquí, eh? L'home que el va llepar una vaca. Un abrazo entre tots. Un abrazo entre tots, sí. I l'últim, que és el d'Espai Barça, que l'àrea d'Espai Barça, que n'hi ha hagut moltíssims. Sí, és on tenia més? És l'àrea que n'hi ha més? On n'hi ha més és Espai Barça, sí, vale, senyor. I això qui ho portava? Que era Bill Manarelli. Tots quatre... Com ha dit? Espera't, que Bill Manarelli l'han fet fora avui. Bill Manarelli? Quin és el nom? Bill és el cognom i què és el nom? Bill? William? No només William, però li diuen Bill. Bill. William Manarelli. Manarelli, com si fos una escuderia de Fórmula 1. Sí, Manarelli. Sí, Manarelli és de Fórmula 1. Sí, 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 sí. Vale, Adrià, llavors, fiquem-nos, ens centrem una mica amb l'Espai Barça. Sí. Vale. Avui el Barça ha acomiadat a Bill Manarelli, vale, que era el director, sí, de l'àrea patrimonial i responsable de l'Espai Barça. Uh-huh. Aquest senyor, quan el vam fitxar, i com és que jo no havia sentit a parlar, en ma puta vida? Molt bona pregunta. Doncs aquest senyor el vam fitxar l'any 2014, quan s'aprova el referèndum de l'Espai Barça. Abans de les eleccions, sí, sí, del quin... Bueno. Sí, sí, sí. Se'l fitxa el 2014, se l'incorpora el 2014, i aquest senyor doncs era un dels encarregats, sí, un dels màxims responsables de firmar i d'aprovar tots aquests contractes i factures pertanyents a l'Espai Barça. Per tant, aquest senyor és el que ha firmat tots aquests contractes, podríem dir, sospitosos. Efectivament.
Ui, aquest noi. I per què vam fitxar aquest tio? Vull dir, d'on venia? Vull dir, quin... per què Bill... Venia d'una empresa nord-americana. La veritat és que no sé què feia abans. Es veu que és un arquitecte. És un arquitecte, sí. Vale. Ens està ensenyant ara el Joel la foto. És d'una sèrie americana. Pues és el pare que veu un suc de taronja. És un suc de taronja i prou. Adrià, aquesta auditoria quan estarà acabada? Que està fent el Barça, bueno, que està fent la Junta de la Porta. Bueno, no ens ho han explicat, però pel que s'intueix hauria d'estar acabat a final de temporada, abans de final de temporada, perquè l'haurien de presentar a l'Assemblea dels Socis Compromissaris, que s'ha de fer abans d'acabar la temporada. I què hi poden trobar, creus? Que... El teu nas, el teu nas és... A veure, el que ens han comentat és que la situació és pitjor del que s'esperaven. Pitjor del que... Sí. Ja era molt, mal, molt dolenta. Sí. És pitjor del que s'esperaven, tot i que tampoc estan molt sorpresos amb les coses que s'han anat trobant. Yeah. Vale. Tot era més o menys esperable que trobarien alguna cosa rara. Vale. I la idea és presentar aquesta auditoria en l'Assemblea de Compromissaris, que s'ha de celebrar abans de final de temporada, abans del 30 de juny, perquè s'han d'aprovar els comptes que encara no s'han aprovat d'aquesta temporada. De la 2021. El Magí té una pregunta. Sí, Magí, per la sotana, Adrià Soldevila. En el cas que hi hagués un delicte, diguéssim, evident, sí, el Barça necessitaria denunciar perquè actués la justícia? O diguéssim, Jordi Casas, la persona implicada podria o sigui, la judicatura podria actuar d'ofici, diguéssim, i entrullar a la persona implicada? Nosaltres el que ens van explicar quan van entrar a aquesta junta directiva, al cap de 3 o 4 dies, és que si trobaven alguna animalada, alguna cosa que fos penal, possible penal, doncs que sí que ho durien a la justícia. Bé. I que per tant, sí que anirien no contra la junta anterior, sinó contra les persones responsables de cada un d'aquests. Vale, llavors no el Vilajoana, el Vilajoana no el toquen, per exemple, no? No ho sé. En principi no ha hagut de firmar res. Teòricament, no seria, Adrià, no seria la fórmula llavors de l'acció de responsabilitat? Seria una fórmula... No. Diferent. És que l'acció de responsabilitat, el que passa amb ella és que si la junta directiva anterior no ha tingut unes pèrdues, no ha tingut pèrdues durant tot el mandat, no la pots aplicar. Vale. I aquesta acció... O sigui que és el que deia el Benedito, oi? Pot ser? Sí, la junta anterior, sí, exacte. La junta anterior va fer unes pèrdues de 97 milions d'euros l'última temporada. Sí. Però si sumem... En tot el mandat els hi sortia... Exacte. No pèrdues. Tot el mandat surt positiu, per tant, no pots fer-los una xorra. Manel, tenies una pregunta. Era això. La junta de la Porta ha comunicat que el projecte de l'Espai Barça s'encarirà una mica més. Però com pot ser que cada vegada sigui més car, això? Perquè diuen que volen fer més modificacions. Volen modificar el projecte, que creuen que està obsolet. Per tant, el que volen fer, el que entenc, és millorar-lo, i com a totes les coses, doncs, quan les millores, doncs, evidentment costen més pasta. Tu tens... Però això ens hauríem d'explicar bé, també. Sí. Tu saps què està fent ara, Bartomeu, o no? Vull dir... No he parlat amb ell. Follat, no, em consta que està més follat, o menys bé, i està actiu. Està follat molt. Està actiu i està bé. Em consta que ara, això, moment. Ara que parlem de follar... L'última vegada que va estar l'Adrià aquí li vam prometre que a partir de llavors començaria a follar moltíssim. Com és veritat? Com ha anat, Adrià? Com ha anat? Balanç? Si voleu us passo en Sergi i us diu ell. No, sí, tu! Sí. Ah, però de qui ens digui aquí, d'en Sergi o de l'Adrià? De l'Adrià. Deu portar els dos. Vale, aviam, passa amb Sergi un moment. Bueno, ara li està passant entre croquetes... El seu soci, ara és el seu soci, Sergi Escudero. És el seu soci. Sergi! Creus que és el seu Escudero? Bona nit, Sergi. Escolta'm una cosa. Ja sé que ets un periodista de primera i que el pròxim cop et trucarem a tu, però t'hem fet agafar el telèfon perquè ens diguessis que des que veu destapar tot el cas Barçagate heu follat molt més els dos? Més o menys si ens pots fer un balanç d'uns contes. Ostres, a veure, pensa que hi ha aquí una contradicció en el fet de que ens va pillar en inici de pandèmia. Clar, llavors, tot el que hem guanyat en Barçagate ho hem perdut en pandèmia. No arriba a venir la pandèmia, mare meva, el que hagués follat. Li cau la polla. Vale, per tant, però què podríem dir? Però hi ha hagut una mica de llonsi, si no? Hi ha hagut un increment moderat. Vale, ja està. No t'estan fent palles amb els peus a tu... És el teu Olimp. Està dalt de tot. És l'Olimp, el palles amb els peus. Molt bé. Sergi, ens pots passar ja a l'Adrià, que l'acomiadrem? Sí, està aquí. Vale. Molt bé. Gràcies per la feina que fa. Abraçada, Sergi.
Què, ja l'heu preguntat o no? Sí, Adrià. Pren mesures, pren mesures, perquè això se t'està escapant de les mans. Adrià, t'acomiadem aquí. Moltes gràcies per atendre la trucada de la Sotana. No li has preguntat una cosa? No. D'on collons treu tota aquesta informació? No es pregunta un periodista, però tu, Adrià, tens algú a la Junta de la Porta que t'explica les coses? Mira, saps què passa? Que aquesta junta, de moment, és un autèntic búnquer. Hòstia. Està costant una autèntica barbaritat treure res. Vaja. Si has d'anar per l'esquerra, per darrere, has de buscar-te solucions on sigui. Perquè això vol dir que abans de l'anterior junta hi havia un tal que no havies d'anar ni per darrere. És evident que quan les juntes directives estan dèbils, hi ha centracions per tot arreu. Home, el Rosó aquest es va fer un far. I amb el Ferrer, no? Us he de dir que el Rosó a mi no em va filtrar. Ah, no? No. Bueno, Sol de Vila, que espavilat ets, tio. I bueno, si mai ens necessites, Sol de Vila, per si vols alguna font, algun contacte dintre la Junta, pues ja ens ho comentes. Sí. Sol de Vila, a tu no t'ho cobrarem. Total. A quin restaurant estàs, Adrià? Estic en un restaurant que es diu Mexclat, a Badalona. A Badalona? Sí. Bueno, doncs molt bé. Doncs escolta, que vagi bé el sopar, ens veiem aviat, vale? Vinga, gràcies a vosaltres. Gràcies, Adrià. Adéu. Seguint amb el tema... És una taqueria mexicatalana. Feu un programa junts. Va, del tema Espai Barça, que és el que... És que tenim la mateixa, hem fet el mateix moment. Tenim els mateixos pensaments. Exactament igual. Queria dir, no? Del tema Espai Barça hi ha hagut una novetat. I és que sembla que l'opció que el Barça jugui partits a Montjuïc ha agafat moltíssima força. Sí, no sé a vosaltres què us sembla, això, realment. Us ho deixo aquí, a sobre de taula. Malament. Trist, no? Malament i trist. Però és que jo nego la major. O sigui, el Barça, el Camp Nou, tan malament està, tan realment malament està... Es cau. No es cau. Anem a dir les coses pel seu nom. Ja, no es cau. Jo estic amb tu, però aquí passa com a casa. Hi ha pocs lavabos. Aquí passa com a casa. No hi ha un centre comercial. Se viene aforismo. Que és que tu dius, escolta, la casa està bé. Sí. La casa, la rentadora funciona. Funciona. Tal cosa funciona. El lavabo funciona. Però la persona que realment té uns estàndards de felicitat o de funcionar més alts que els teus, diu, estem vivint a punt de la insalubritat. I tu no ho veus perquè tu, com jo, ets una persona que s'adapta al medi, d'acord? Sí. Però hi ha gent que no, tio, que diu, no, escolta, això no està bé i s'ha de millorar. Doncs que ho paguin ell, o sigui, aquesta persona que ho pagui. Entens el que et dic o no? No. No, però... Aviam, però el Barça, no té aluminosi. Però el Barça és un clam, eh? No té aluminosi. No s'està caient. Simplement no tenim una zona de shopping. No tenim una zona de shopping. Però van a casa d'altres persones. Van a casa d'altres persones i miren. I diuen... Uau, sí. Mira una zona de shopping. Mira quina sacadora més bona té. Joel, chill out. Problemes del Barça. Que és lleig, que treu el formigó, allà... Guteres! A mi m'agrada molt. Guteres! De puta vella, Guteres! No hi ha ni una puta Guteres! Com que no? El Camp Nou no s'haurà de canviar mai, estirant aquest argument. Sí, però ara és un molt mal moment. Ara és un molt mal moment. Home, hem de petjar... És al revés. El que ha passat... és que ara era un molt bon moment. En cap cas m'hagués imaginat que això... Com el Florentino. Com el Tito Floren. Com el Tito Floren. Que... Joel, hi ha Guteres. El formigó s'està caient. El formigó no es cau. Formigó aguanta segles. Guteres potser no hi ha, però les de cuir. Els lavabos fan una pudor a orina de vell. Però què som? Orina de vell. El Barça, collons, com el Barça. No, doncs vés-te'n al TNC, vés-te'n a l'Auditori, vés-te'n al Liceu. Vés a un hospital. Tan cunyat d'una cosa que val tants milions que jo hagi de sentir pudor orina com el... Doncs això fa futbol també, tio. El pudor orina. I els camps de terra també fan pudor. No, home, no, tio. Sense tu estaríem a les putes que veuen. Un moment. Joel, m'ha quedat clar la teva... No t'agrada el progrés. M'ha quedat clar la teva postura. Manel, Montjuïc. Una merda. Montjuïc. Sí? Montjuïc és molt trist. Sí? No. És un descampat. Amb 400. Però allà no jugaven els Dragons? Sí. No, ara juguen a Reus, ens van dir l'altre dia. Ah, juguen a Reus? Cada vegada més petit. És que ni els Dragons volen anar a jugar a Montjuïc, tio. Però serà transitori. Hi ha Yonkis, segurament. Sí. I el Camp Nou també, no? No, el Camp Nou no. No, a dins.
A dins de Montjuïc. M'agradaria molt als Barcelona Dracs, que fossin un drag queens, que juguen a futbol americà. Els Barcelona Dracs. En plataformes. En plataformes, perruques. No és una urgència del Barça, no? Ara, tio. Jo per mi no. No. Tu abans fitxaries no. Holland? No, bueno, Holland, el que bueno, sigui. Holland però, o... El tinc en el campo. Ja, però allò... Ah, però no en el campo. Allò és un campo, eh? No en l'estadio. Sí. No en l'estadio, sinó en el campo. S'adona la casualitat que és en campo. Ha anat parat fatal aquest lema, sí. Aquest eslògan. No, perquè clar, s'ha diferenciat entre estadio i campo. Mira, tio. Vale, jo, ja està. Joan, ok, ja ens ha quedat clar. Tu, per tu, Magí Montjuïc... Jo, a la vida, he après que jo tinc uns estàndards de neteja, supervivència, ordre, totes aquestes coses, molt més baixos que la majoria de la gent. Que la teva dona. No, no, i que la majoria de la gent. I llavors he après a adaptar-me. Per tant, si la majoria creu que s'ha de renovar, doncs ells sabran, segurament sí. Segurament sí, perquè vale. Jo podria viure en la indigència i pensar, però no estem tan malament. Jo et dic una cosa, quan de Metropolitanos que hi hem anat, Manel, te'n recordes? Com sí? Wanda... sí. Sí, vam anar allà que anàveu com absolutament... Però Wanda Metropolitana no és de l'Atlètic de Madrid. No vam anar a Wanda Metropolitana. No, vam anar a Sevilla. Vam anar a Sevilla. Vam anar al de Betis. Bueno, doncs amb algú altre hi ha anat al Wanda Metropolitana. Normal, és un estadi modern. Sí, maco. 5 estrelles, UEFA, FIFA, tot el que tu vulguis. Ara, no té ànima. Yeah. No, té, en canvi el Camp Nou no té una ànima que, bueno, molta ànima, tio. No té res el Camp Nou, va. Dilluns si passat... Ànima, si té una ànima, té una ànima morta el Camp Nou, sí. A dia d'avui. Sí. Ah, no. Bueno, a dia d'avui tots els estadis tenen una ànima morta. Els estadis són com el vi. Ara, què dius? Què dius? Què dius? Són com el vi. El dilluns passat us vau posar Joel i Manel amb Marta Corredera i... No. Jo nego la major, eh? Jo també he vingut la major. Jo no recordo que ens fiquéssim. Ens va dir que li havíeu... A mi m'ha comentat que vau dir que era dolenta. No, sí. Dolenta no. Vam dir que no era un prodigi tècnic. Què vam dir? Què vam dir? No, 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 hauria d'haver anat a escoltar el programa, sí. I tal. Ella no què diu que vam dir? Ella no, diu que li vau dir que... Clar, el seu nòvio és... Traïdora? Patreon. Vau dir que era traïdora? Ho mantinc. Això sí. Traïdora sí. Ho mantinc. Home, traïdora sí. Una noia que juga al Barça i ara juga al Madrid. Bueno, al final... bueno, o treballadora, al final que... Sí, bueno. Sí. Vale? I per segona cosa vau dir que era... havíeu posat en dubte la seva qualitat i va fer un gol bastant maco des de fora de l'àrea. Sí, un bon papino. Sí, jo no dic que no. No, sí, Manel? No dic que no. Però no, no és un golarro, ja, tio. Ja l'has fotut tonta puta vida. Golarros també el fotia, jo què sé. Rochenbach. Rochenbach. No, però vull dir que no és l'Enke Martins, no és. No. No. Lieke Martins. Però no m'has dit? Martens. Martens. Lieke no Martens. Vale. Joel, venga, no ets... Mansplaining, eh? Joel, no ets Martens o ets dolenta. No, clar, hi ha una àmplia gama de grisos. Llavors, Marta Corredera doncs, ens va dedicar al gol, sobretot a tu... I el ah, l'entomo, doncs, l'entomo. Vale. Habla en el campo, eh? Habla en el campo. Habla en el campo. Sí, hablo, sí, jo, a Twitter també, però sobretot en el campo. M'agradaria que tornés a la sotana. A la estem en, la estem sí. En sí, sí, molaria, negociacions, però els clubs estan molt búnkers, molt de búnker, eh? Clar, hi ha molt de búnker. Una cosa, companys, que no sé si us heu enterat, però el cavall guanyador... Què? El cavall guanyador del derbi de Kentucky. Home, ha donat positiu. El derbi de Kentucky és divertit i decadent. Kentucci. Kentucci. Fet. Bueno, Manel. Kentucci. El derbi de Kentucci. Que però ho he dit bé, però ho he dit bé, he dit el derbi de Kentucky. Com és el xiste aquell del Xavi no riguis? De què? De Kentucky? Kentucky fent ketchup. Kentucky fent ketchup. Kentucky fent... Chicken. Fent chicken. Kentucky. Vale, va, el cavall guanyador del derbi de Kentucky ha donat positiu a una prova antidopatge. Ha donat positiu amb 21 grams de betametasona. No els he pres mai. El doble del permès. Que tu sàpiguis. Vale? Que jo sàpiga. Jo no sé vosaltres perquè com... Perquè tu al MUC et poden haver donat un dia... Betametasona. I tu pensant-te que... Eh? No, que jo no sé... Explica com... No, jo m'hem explicat 40 vegades. Una vegada vam portar audiència... Que, per cert, l'Andreu portava el polo, que després seria el polo del Tata Martino. O sigui, el polo del pistatge... Sempre 2 anys abans. Sempre 2 anys abans. Pots tornar a dir la medicina aquesta? Sí. Betametasona. Betametasona. Ho acabo de buscar i és per la psoriasis i els eczemes. Bueno, ho tens. Com pot donar positiu això? El cavall. El cavall, eh? Pobre cavall. Llavors, jo no sé vosaltres com valoreu aquesta notícia i com creieu que queda afectat aquest esport. Després que el campió del derbi de Kentucky... L'ombra del dopatge, doncs ara, plana sobre, sobre la... Sobre el derbi de Kentucky. M'agradaria saber com es diu el cavall, perquè tenen noms divertits, eh? Sí. Ah, clar, no ho he buscat, això, perquè no, bueno, ni el genet ni res. Surfer Silver. Digues, no, Manel. Estem en contra del dopatge en animals, Manel. Perdó. Jo no.
Jo? Sembla bé. Jo en animals sí, però en persones jo? No. En animals no. Jo al revés. M'agiu, és que ho has dit al revés. No, no, en animals estic en contra del dopatge. Però si els animals són animals. No, però l'animal no pot decidir si dopar-se o no. Per això, els animals són... Per això estic en contra. Clar, perquè ell bueno, és una mica de consciència animalista que estic sorprenent que no entenguis. O sigui, els animals són animals. Es pot putejar i no s'enteren. És una consigna. A mi m'ha agradat molt el... No, és que ara... O sigui, és que ja no sé... Ets masclista, ja no sé quantes masclista. Línies vermelles tenim. No és cap línia vermella. Tu tens la teva opinió... I jo tinc empatia. Jo no sóc un fill de puta. Escolta'm, una cosa. No passarà, jo no passarà. Sempre, si el cavall camela, pagar-li una mica, el vet amb felidat o què? Pues que no, el cavall no camela. El cavall no camela. No camela, tio. No camela gens. El cavall segurament vol... Diu, dóna-me'n. Un cavall ha donat positiu en cocaïna, dic. Sí. A muerte, amb aquest cavall. A muerte. A una cocaïna... A una cocaïna. A una positiu. En una merda que fa que corri més o què tal. Totalment en contra, perquè no s'ho està passant bé el cavall. Què saps? En canvi, però, amb les persones... Va guanyar, sí que estic cavall. A favor de que el Tour, per exemple, ja es corri per categories de droga. O sigui, l'equip... El mallot de drogues. L'equip cocaïn, l'equip MDMA... Epo. No estaria malament, eh? No, seria divertit. Seria més transparent. Clar, jo no sé vosaltres, aquest esport, si us agrada o no la cursa de cavalls. Home, però tu, no, pocs esports m'agraden. Imagina't que el jockey diu... No, jo no sé res. Jo no sé res. Ha sigut el cavall. O sigui... Clar. El cavall a mi m'ha enganyat. El cavall va de nit a carrerons foscos. A comprar betadine. Sí. He vist avui una notícia al TN que hi ha un tio, ara no recordo quin barri de Barcelona, que té un cavall en un garatge. I que, en teoria, l'Ajuntament ha anat a fer com inspeccions i està ben cuidat, l'animal està bé de salut, però hi ha dues associacions animalistes que protesten molt perquè, clar, el cavall està en un garatge. Se'l veia maco, el cavall, un cavall blanc. Sí, el cavall lluent? Sí. És la símptoma. Doncs ja està. Símptoma. Jo no sé què... Jo estic a favor. No, bueno, segurament el tio gravava vídeos de lo més degradat moralment sexual amb el cavall. Això està passant. Però escolta, tens un cavall al garatge, Andreu. Per anar a treballar vas amb el cavall? Tens una menta. Què has de fer amb el cavall? No em pots vendre que tenir un cavall al garatge és 100%. Espera't un moment. Algú que es fot el cavall. Tu pots circular per persona amb un cavall? Ell el treia. Què vas? El 22 arroba en cavall? No, doncs és que igual no li deixen. És a dir, la policia hi va. Igual és il·legal, ara mateix, per la hipocresia judeocristiana aquesta, tu no pots agafar un cavall i anar per carrer a go. I estic d'acord en que és hipocresia. És hipocresia, sí. Perquè... Els cavalls de la Guàrdia Urbana, de fet els treuen molt de tant en tant. La cabagata. Per fer una merda. Un respecte pel cavall, perquè ells poden cagar mentre caminen, que és una cosa que tu, com a... no pots fer. Jo, si hi ha una persona que és la primera, estic segur que seràs tu. Si hi ha algú que pot fer això... Jo, si es pogués, cagaria cagant. Si es pogués legalment... Quan hi havia allò de jaques, que ja no sé si existeixen els jaques, aquells nois que feien... Home, ja s'han fet grans, suposo. S'han fet grans. Ells existeixen. Corria mentre cagava. Hi havia un vídeo en el qual ell corria mentre cagava. I demostraven que... Sí, que es podia fer. Sí, que es pot. Que es pot, sí. O sigui, que si no ho fem, per què és? Pel que diran. Pel que diran. Pel que diran. Hipocresia judeocristiana. Això és així. Però us agrada apostar en aquestes curses de cap? Us agradaria? Si tinguéssiu diners, allò de dir... Jo havia anat... Ni al derbi de Kentucky m'agradaria. Més que el casino, poder. Hi ha una versió barata, low cost, de l'equitació aquesta, com es digui això, que són els canòdroms... Les batalles de ganes. Que són els canòdroms que també els ofendiditos i a la gent de Podemos han prohibit a Barcelona. Què és? A Barcelona hi havia dos canòdroms. La trampa de la diversitat. Només n'hi havia un. Moment, ens deixem acabar, Joel. Jo vaig anar amb el meu amic Guim, que per antropologia... Bueno, fèiem la carrera i a l'assignatura d'antropologia social vam decidir que fèiem un treball sobre el canòdrom de la Meridiana, que era un canòdrom que... Sí. El famós canòdrom. Bueno, doncs... Ja no existeix el canòdrom de la Meridiana. Era un ambient fantàstic.
Fantàstic. En sèrio, família? Després resulta que no. Després resulta que no, que hi havia xaperos als lavabos, menors d'edat... Però a tu et va semblar un ambient? Era una cosa horrible. Però a primera vista... A primera vista, a tu allò va semblar cosa... maco. Sí, perquè eren apostes petites. Han trigat petites. Dos frases en desmuntar tot el que tu havies muntat. Era un ambient fantàstic. Resulta que no, hi havia xaperos als lavabos. Sí, però jo no ho sabia. Menors d'edat. Ens en vam enterar després. Ens en vam enterar després. Però tu vas anar allà i vas sortir d'allà pensant... No, això ho puc explicar. Hòstia, que maca la sessió. Acabem amb això. Tinc una amic que treballa al tercer sector social, en l'àmbit dels CRAES, els nanos aquests, no sé què, i un dia li vaig dir, hòstia, estic anant molt al canòdrom de la... Ah, que hi anaves sovint. De la Meridiana i tal. Sí, perquè ens hi vam aficionar una mica amb el Guim. I vam anar... En Guim fa tota la pinta. Apostàveu diners o no? Però no, anàvem... O sigui, anàvem a lo que era l'espectacle, bàsicament, que és... No anàveu als xaperos, no anàveu als xaperos. Ara, per què hi ha tants de galgos? Perquè han tancat els canòdroms, sí, i llavors cert, tota la penya cert, va amb els gossos lligats. Aquests que semblen, sí, que, sí, semblen sí. que es vagin a trencar en qualsevol sí, sí. moment. Que són... Llavors, acabes la història? Que la gent els hi fot fa xalecos en sí. els galgos. Bueno, sí, sí, pues, sí, sí, sí. Pues, és veritat, és que tenen fred. És que tenen fred. Sí. Si veuen bueno, molt malament doncs de gent. Que li vaig dir al col·lega aquest, hòstia, estic... de tant en tant vaig allà i em diu, hòstia, pues és on els meus nanos van a guanyar-se, diguéssim, un sobresou. No fotis. Sí, sí, sí. Hòstia. Ostres, bueno, doncs, no sé, us animem a... Una xacra com tantes altres. Però anem a completar el sou i a pan pilotes de vella sí. al canòdrom. Com el definiries? L'ambient. Un ambient decadent guai, saps? Com, sí. com Sicília. Sort que no existeixen, saps? Perquè ara acabo no sé, de pensar que... Heu estat a Sicília? No? Heu estat a Palermo? Sí. No. O a Catània? Què rotllo? A Catània, sí. Això què rotllo? Una cosa decadent, però decadent amb història. Decadent... Però fa anys que decadent amb història. Solera. Solera. Ets un hipster de canòdroms, eh? Sí. sí. Has gentrificat el canòdrom. Bueno, a mi m'agradaria pues, deixem la tertúlia aquí, perquè ja són les 10:34 minuts. Gràcies. I passem a la secció del Magí García. Del Magí. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Pam! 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 La secció, del Magí. Magí, avui no has tret la llibreta demo. S'ha anunciat, no, hem de deixar descansar la llibreta demo, sí, vale. una miqueta, eh? Sí. Llavors, avui farem un motor de fons, motor de fons especial, què? Ciutadans, vale? Ciutadans de què? Com? Ciutadans, Ciudadanos, el partit Ciutadans. Ah, vale, clar. Bueno, ja sabreu per què, jo perquè tinc la teoria que Ciutadans ha anat perdent... bueno, ja ho explicarem. Vale. Sí que deixem recordar que motor de fons, el leitmotiv de motor de fons... Quin és? És que els esports de motor són avorrits. Què es fa trepidants? Que hi ha el soroll de motors. No? Allò! Vale, vale. Que hi ha molt de soroll de motors de fons. Exacte. La gent ha de cridar i llavors vale. sembla que estiguis vivint una cosa trepidant. Vale. Jo tinc la teoria que Ciutadans s'ha venut la seu, d'acord? I ha posat allà un concessionari de motos, d'acord? Ha desaparegut ja com a partit, ja no és un partit, però és una cosa que aprendrem amb motor de fons. Vinga. És que és que no... Ara, ja tenim aquí el Brunzit, el Cigonyals, Andreu. Acaba de passar a... Àlex Barros acaba de passar amb la pura de frenada. Vinga, Andreu, sí. Em reps, Andreu? Et rebo, company! No et sento a causa del crepità dels slicks, Andreu. Dels slicks, comencem repassant. Moment, que passa un. Vale, comencem repassant. Va, rècord! Comencem repassant l'actualitat del motor d'alta competició, et sembla, Magí? No, Andreu, hem de repassar l'actualitat del motor d'alta competició. Perquè està passant agripat aquest, eh? Agripat claríssim. Boxes. I comencem. Fernando Alonso acaba 17è al GP de Catalunya de FU. Els aficionats es van desplaçar al circuit amb un baló. Van poder presenciar un nou final apoteòsic del trepidant esport en què els avançaments tenen lloc on els cotxes estan al garatge. Això és brutal. En aquesta línia, la FU anuncia que l'any que ve hi haurà novetats. La Fórmula 1 es convertirà directament sí. en una competició de aviam qui aparca més ràpid. Vale? O sigui, sortiran els cotxes, el gran circ, el gran Rutiland Circus del motor. Vale. Muntarà un pàrquing a l'aire lliure, d'acord? Això és bestial. I llavors... Unes motorhomes, per aparcar allà. Hi haurà un senyor amb bata blava que vigila els cotxes. L'HRC d'aquest any sembla que ve forta, la RV. La RV 500. Mare meva, vaya cigüanyal. En fi, el jutge serà un senyor que mira cotxes a pupilatge. A pupilatge.
Ara sí, anem a la notícia de la setmana sobre Ciutadans, Magí. No, Andreu, anem a la notícia de la setmana. Ciudadanos deixa de ser un partit polític i es converteix en una penya de motoristes a divorciats. El partit que va asfaltar el camí de cabres perquè el feixisme pogués entrar a Catalunya fent Willis s'ha estavellat contra el paddock de la intranscendència. Ciudadanos ha perdut tants votants que actualment són 12 senyors divorciats i amb implants capilars que els diumenges surten a fer curves en la motito. Repassem el calendari de sortides moteres de Ciudadanos, Magí. No, Andreu, repassem el calendari de sortides moteres de Ciudadanos. I ho fem amb la cançó motera per excel·lència, Eke Nemarraumbe. Eke Nemarraumbe. Per tu, que ets un rebelde sin causa. Per tu, que odies les normes tant com passar-li la pensió a la teva ex. Per tu, que l'única línia contínua que no et saltes és la que està pintada en farlopa. En farlopa. Ja pots apuntar-te al nostre club, la penya motera Eke Nemarraumbe. Eke Nemarraumbe. Eke Nemarraumbe és una penya motera de votants de Ciudadanos inspirada en la famosa cançó de Steppenwolf, titulada Eke Nemarraumbe. Aquest diumenge, la primera quedada de la penya Eke Nemarraumbe Barcelona sortirà... Eke Nemarraumbe sortirà a la Eke Nemarraumbe sortirà a les 8 del matí de la plaça d'Espanya. Ens hi trobarem els de sempre, l'Albert Rivera amb la Ducati Divorciato, sí. Edmundo Val en la Harley Davidson que va de rockero però després fuma amb un vapejador, sí. I Carrizosa, el típic retardat dels collons que du una T-Max amb un tubarro a Krapovich. Després d'escoltar un breu discurs sobre les denúncies falses, agafarem l'autovia de Castelldefels, empalmarem amb la C31, sí. I farem corbes del Garraf saludant amb la V baixa altres adults només perquè porten un vehicle similar al nostre. Estarem així durant 30 quilòmetres fins a arribar a la nostra primera parada, el merendero d'Aitona. El merendero d'Aitona gaudiràs d'un excepcional esmorzar de forquilla, 24 plats de carn amb molt d'allioli. Tindrem també una calorada discussió sobre per què no podem fumar un cigarro dins del restaurant i llavors partirem cap a la nostra segona i última parada, el Gentleman's Club La Descarga. Perquè sí, ho has encertat. Tot això de la sortida en moto era un pretext per acabar a putes. A putes. Fins aquí el calendari de les sortides de la penya motera Eke Nemarraumbe. Nos vemos en la carretera. Nos vemos en Eke Nemarraumbe. Tinc una pregunta. Que tinc una pregunta. Ràpida. Porten lo de la cosa aquella per parlar? Segur. Bluetooth. El Bluetooth segur. Aquell? Evidentment. Tots ho porten. Evidentment. Tots, per parlar amb tots. I es refereixen a la persona que condueix el cotxe com el nom de la marca del cotxe, en plan, mira, el Ford Fiesta. Mira lo que hace el Ford Fiesta. Tornem per acabar, Magí, ja deixant la penya motera Eke Nemarraumbe. Per acabar, passem un missatge del nostre patrocinador. No és així, Magí García? No, Andreu, em costa rebre't, però et comento que ara passem un missatge del nostre patrocinador. Repassarem les novetats del mercat de les motocicletes. Vale. Per gentilesa del nostre sponsor, concessionari de motos, Ciudadanos Motor Center. Endavant. Venga. Hola, ciudadano. ¿Et sents sol? Vas
apostar massa fort per un partit polític que tenia el mateix ideari que una classe de CrossFit? Ha arribat el moment de pillar-te una motito. Tacata, tacata. Al concessionari Ciudadanos Motor Center hi trobaràs els millors models de motocicleta per deixar anar al teu costat més canallita. És el que busquem, és el que busquem. Com per exemple la Ducati Divorciato, un clàssic entre els clàssics, el Ferrari dels divorciats pobres, la marca del separato rampante. Motor desmochedici, chachise tubulare e departamento per guardare il pacchetto di Marlboro. Tenim més models. Per exemple, per tots aquells pares divorciats que intenten fer-se amics del seu fill adolescent, arriba la nova Harley Aria Winningson. Aria Winningson! La Harley Aria Winningson és ideal per aquells pares que, tal com representa el meme Aria Winningson, volen fer-se els enrotllats parlant en primera persona del plural quan entren a l'habitació del seu fill. Segur que algun cop has entrat a la cambra del teu nano i li has preguntat «Aria Winningson?» i ell t'ha dit «No, papa, m'estic masturbant amb l'OnlyFans de la mala Rodríguez». Això és el contrari de guanyar. I acabem amb una moto fabricada a casa nostra. La marca Riejo ha tornat amb força al mercat dels motoristes divorciats i ha fabricat un model pensat per aquells que es prenen la crisi dels 40 amb bon humor. Estem davant del model Me Riejo por no llorar. Me Riejo por no llorar. 150 centímetres cúbics de pura resignació. Surt a fer corbes del bajón. Surt a fer corbes en solitud. Surt a fer corbes amb les llàgrimes sota el casc i aprofitant el soroll del vent per cridar. El mal temps, bona cara. I si estoy tristo, me riejo por no llorar. Por no llorar. Disponible en tots els colors, excepte els que no són negre. Fins aquí el motor de fons d'avui. I recordeu, ni de izquierdas ni de derechas. Divorciato. Informa Vidal. Vale. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta, ladrón. Tú sí que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gino lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Bueno, Joel, Manel, avui m'heu dit que heu unit forces talment com si fóssiu gotrancs. Gotrancs, així és, Andreu, així és, Andreu. No pas perquè ens agradi treballar en equip, no? Perquè ni a mi ni al Manel és una cosa que ens faci especial il·lusió. Treballar en equip és una cosa que només agrada als psicòpates. Sí, però en aquesta ocasió en no ho hem pogut evitar, perquè l'atzar ha fet que tots dos tinguéssim accés al dietari d'una persona molt important del Barça. No sé si ho has entès, el tema és que el Manel... Sí. En Manel, et dius? Sí. Manel. Sí, sí. Manel ha tingut accés a un dietari, vale, i jo a un altre que, curiosament, coincideixen en el temps. Ho entenc. Jo tinc personalment el dietari de Joan Laporta. Sempre. I jo tinc el de DRK, DRK. Qui és? R. Kelly. Però qui és? Don Ronaldo Koeman. I, per tant, Andreu, el que farem serà llegir-los intercaladament explicant com han passat el cap de setmana l'entrenador i el president del Barça, respectivament. Vale, llavors, perquè quedi clar, el que fareu serà com un dietari intercalat. És exactament el que farem, Andreu. Ni nosaltres ho hauríem dit millor, Andreu. A l'Arta, perquè això vol dir que hi ha dues línies narratives. Tot i que es poden arribar a creuar. És això, és així, però no són paral·lels. Vale. S'ha entès, va, fotem-li. Jo, si us sembla, us llegeixo les dates, si no vaig equivocat, com sempre fas. No vas equivocat, Andreu. Som-hi, doncs, amb el dietari. Dissabte 8 de maig, 9 i 27 minuts del matí. Dietari de Joan Laporta. Em sona el despertador i em llevo amb la gaúxa a la mà. La gaúxa és com jo li dic a la meva polla. També tinc el pit en curt encartronat. Sembla que és nèctar de gaúxa ressec. No recordo absolutament res d'ahir a la nit, però veig que no sóc a casa meva i que a l'habitació on he dormit també hi ha el Rafa Juste, el Maradona de les Rambles, i un dromedari dissecat amb un glory hole a l'alçada de la boca. Truco a un taxi i m'emporto el dromedari, per si de cas. Hace una hora y medio que me he levantado con ligero dolor de barrigo y un duda que no me dejo dormir. Mingüesa o Arauja. Es como ir a restaurante malo. Todas opciones hacen cagar. Voy al lavabo y hago un mierdo como polla Arauja.
Decido Mingüesa será titular porque es de Masía y por mi experiencia sé que afición culé si pierde con Masía en campo se enfada menos. Voy a habitación a despertar mi mujer con polvo de mudita que es polvo sin abrir boca por mal alienta. 12 i 19 minuts del migdia. M'he estirat una estona al sofà perquè tinc una ressaca de general d'aviació. Em toca el Rafa Justa i em diu que per què l'he deixat allà tirat. Li dic que si vol ser el meu Sancho Panza ha de millorar molt perquè l'Alfons Godall no es queixava mai per res. Em diu que avui a un quart de cinc tenim partit. Li dic que passo de jugar amb ell a pàdel i em diu que no, que juguem contra l'Atlético de Madrid a casa i que ens juguem la Lliga. Li dic que no pateixi perquè amb el Iaia i el Keita al mig del camp segur que guanyarem. Dolor de barrigo no desaparece y mi mujer dice que es por gases. Decido tirar peda y hago broma con mi mujer de tirar deda. Tira deda. Mi mujer tira de deda y sale peda y mi perra esconde debajo mesa como en verbeno de San Juan. Faltan 4 horas para partido y llamo a Mingüesa. Digo a Mingüesa que más importante es concentración. Él pregunta, «Mister, dame consejas para marcar Carrasco. Yo enfado mucho con Mingüesa porque Carrasco es jugador jubilado hace 20 años y además juega por derecha». 2:45 del migdia. Veig a Twitter que Neymar ha renovat pel Paris Saint-Germain fins al 2025. És estrany perquè l'última vegada que vaig parlar amb el seu pare em va dir que vindrien a Barcelona segur. Ara suposo que haurem de fitxar el monstre aquell del Dortmund, el que sembla un dolent de Rocky. Em sap greu perquè crec que ens hauríem fet molt amics amb el pare de Neymar i hauríem fet el pollastre a l'ast, que és com en dic jo, de follar amb la mateixa tia, un per davant i l'altre per darrere. Oh! Mi mujer ha hecho poco de quinoa con verdoritas y poco merluzo en plancha sin ni siquiera la salsa donostiarra o poco de ajo hiperágil. Yo pregunto a mi mujer si esto es comido de hoy o ha vomitado el perra. Mi mujer dice no hace gracia el broma y dice Ronald no puedes comer cada día chuletón. Yo digo claro, claro, cariño, tengo cabeza, tengo placencia, como mierda de mi mujer y cuando mi mujer despista voy al nevera y como taca de 200 gramos de mantequilla con papel y todo. Digo a mi mujer muy bueno el quinoa, la quiera como primer día, es buen mujer para mí y yo no merezca tan guapa como Elia. Pregunto si quiere hacer polvo del sordita, que es como mudita, pero más despacita. Dice que no, Ronald, tienes que preparar partida. Entonces llama Schroeder, mi Sancha Panza, y pregunta cómo vamos a jugar, Schroeder. Digo, tú sabes que tienes bola de cristal en cabeza. Schroeder es bien segunda y pregunta, en serio, Ronald, dame alineación. Yo digo, Mingüesa y 10 más. Y coelga teléfono. 4:08 de la tarda. Arribo molt suat a l'estadi perquè he vingut corrent. Quan dic que he vingut corrent vull dir que el xofer m'ha deixat a l'entrada i jo he corregut 6 metres fins al Rafa Juste que m'ha portat a Colliver. Baixo un moment al vestidor a donar ànims a l'equip, que sé que ho agraeixen molt. Li faig una abraçada al Ronald, d'aquelles de fer copets a l'esquena, una abraçada molt de mascle, una abraçada molt meva. Molt teva. En vestuària pregunto Pepe Costa si puedo hablar con Messi. Pepe Costa pregunta Messi. Messi dice ok. Pepe Costa dice a mí que ok. Digo Pepe Costa que pregunto Messi si hoy quiere prisionar arriba. Messi dice Pepe Costa ni de puta coña. Pepe Costa dice a mí no. Yo digo pues perfecta, hoy no presionamos. Felicito Jordi Alba por pela mucho en cabeza y hago broma de tú puedes prestar un poco a Schroeder. Schroeder pregunta cómo explicar táctica a Dembélé. Yo digo mejor método es poner calcetines en mano y hacer marionetas como si fuera retardado mental. Entonces entra Presi la porta al vestuario y abrázame fuerte. Oela alienta y reconozco olores de buena comida, no como mierda de mi mujer. Noto bulta en bajo y digo, la porta, tú llevas pistola o alegras te de verme. Él dice, hostia, llevo pollo fuera y pega poco fortecito en cara a mí. Yo pienso, si él no ser presidente, yo no dejar pegar en cara a mí.
5 de la tarda. L'àrbitre xiula a la mitja part, anem a 0-0. Durant una bona estona m'estava dormint tan fort que he hagut d'anar al lavabo a fer una catapulta infernal, que és com en dic jo del combo palla més ratlla de farlopa. Bueno, medio parte, Schroeder enfadada, que porque yo no coja el teléfono. Yo digo a él que mi mujer ha llamado muy enfadada porque necesita el mantequilla. Yo digo, no sabe nada. Él dice, no cree. Yo digo, te quiera. Y él dice, Ronald, que no soy tonta. Yo digo, no eres tonta. Eres mujer más guapa. Y cuando llegue a casa, vamos a hacer polvo del cobarde, que es como mudito, pero por el tarde. Schroeder dice, Ronald, que nos jugamos en liga. Y pregunta si tengo cambias. Yo digo, no, solo tengo billetes 50. 6 i 4 minuts de la tarda. S'acaba el partit, hem empatat 0-0. És un molt bon resultat. Baixo a celebrar-ho al vestidor. Ruixo el Ronald amb una ampolla de Moët Chandon. També ruixo un calb que passava per allà, que no sé qui és. Encabat, entro a les dutxes i faig la meva típica broma de pixar-me a la cama de Jordi Alba. I com que l'aigua està tan calenta, no se n'adona. Acaba partida, jo bajo al vestuari i Schroeder llorando. Digo, ¿qué pasa? Él dice, mal resultada. Yo digo, tranquila, yo he ganado ligas en última minuta y gente más contenta. Presi la puerta, entra borracho y pienso, cae bien. Moja mi cabeza con champán y yo pienso, ya podías mojar con rabo de tora, hijo de puta. Veo jugadores cabizbajas y decido animar poco. Pongo azúcar moreno, solo se vive un vez, en altavoz. Digo, Mingüesa, ¿ya tienes mesa? Y Mingüesa dice, ¿qué mesa? Y yo digo, el que te va a dar esa, y señala polla de Araúja. 12 i un minut de la mitjanit. S'acaba el toc de queda, ja era hora que ens deixessin sortir els joves. Baixo al carrer i vaig a Arc de Triomf. I estic una estona i després truco al Rafa Juste perquè em vingui a buscar. Arriba el Rafa Juste, o com jo n'hi dic, el Justify, i em porta a coll i bé fins a Sant Cugat, que tinc una festeta, uns mojitos, uns gin tònics, una mica de cantar paraules d'amor i una mica d'arrimar cebolleta a alguna presentadora de TV3. En el cama con mi mujer, que duerme como angelita, yo repasa mentalmente partida, duermo en minuto 5. Tengo pesadillas con quinoa y verduritas y voy cocina a picar algo ligera. Mi mujer ha dejado noto en nevero con Ronald, no comas. Bueno, decido comida de perra, para mí bien. Mi mujer no notar y pienso que mucho mejor que quinoa de mi mujer. Diumenge 9 de maig de 2021 a les 8 i 42 minuts del matí. El Justify em deixa a la porta de casa meva, porto una taja tan bèstia que faig pipí a la rentadora i quan arribo a la meva habitació em poso a patrinar nens d'Intermón Oxfam amb la targeta del club en plan broma. També li envio un regal per Globo al Ronald perquè ahir el vaig veure una mica moix. Soena interfona en media de polva del sordo mudita, que es como mudita pero con cucharita. Es repartidor con regalo que dice para Ronald de Presi. Es paquete muy grande como Mingüesa. Abro y es dolomedaria disecada con agujero en boca para meter polla. Yo no entiendo. 11 i 22 minuts del matí. Em desperta una trucada, és l'Helena Fort i em diu que avui podem guanyar la Lliga. Li dic que no, que ja la vam guanyar ahir empatant a 0 contra l'Atlético. Em diu que refereix a la Lliga del Barça femení. Li faig un vídeo desitjant molta sort a la Sandra Baños, a la Jennifer Glorioso i a la Marigol. Em torno a posar al llit. Estoy jugando con perra cuando llamo a Elena Ford, que es mujer directivo de La Porta, que me recuerda Montserrat Caballé. Pregunta si quiero mandar mensaje equipo femenino. Digo, ánimo, equipo femenino. 2 i 53 minuts de la tarda. El Barça femení guanya la Lliga. És el meu segon títol de la temporada com a president. He tornat a salvar el Barça. Barça femenina ha ganado Liga y yo digo, mi mujer, vamos a celebrar en restaurante preferida de La Porta. Hoy salto régimen que ha ganado Barça femenina. Claro, ella queda en fuera de juego. No puede decir no porque sería machista. Claro. Pido camarero, traes lo mismo que La Porta y al cabo 10 minutos aparece camarera con chuletón 2 kilos, bien, un piedro blanca y 3 prostitutos. La Sotana, més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Molt difícil això que has fet. És funky. Molt difícil això que has fet. És fodeta, eh?
Bueno, acabem el... tot aquest programa que estem fent, que és bastant bo aquest programa. És aquest el programa, eh? És aquest el programa. Recordem... Justify, crec que... És que la idea de la porta... És increïble. Jo crec que ho faria. Segurament. Hem començat, Enric, hem començat a I3, a les 10:03 he saludat jo al públic, per tant tenim 7 minuts ben bons per fer dues rondetes. Dues rondetes. Et diré més, em treuré el jersei. No, treu-te'l, que et mirem com et treus el jersei. Mireu el Joel com et treu. Per favor. Jack and Jones, eh? Jack and Jones. No, les dues jotes. Que no som vull que se'n vegi el cos. Jack and Jones. Vale? Va. Jack and Jones. Original. Jack and Jones. No falla. Vale. Avui he fet un quiz de brasilers del Barça. Per què? Perquè no tenies cap més perquè tema. Perquè he començat dient, faré un quiz del Barça femení. No m'ha sortit res. O m'han sortit molt pocs. Doncs mal assumpto, també. No m'han sortit. No. He d'estar inspirat, llavors, això. Jo vull uns cascos com els teus. És el més... Per què tens aquests cascos? Bueno, perquè la gent veu aquí qui és la persona que porta... La veu cantant en aquest, per grup. Per això et pregunto, per què portes tu aquests cascos? És perquè és per capgrossos, aquest. Aquest és per capgrossos. Va, tira començo. Ja quiz de brasilers que han estat al Barça. Dues rondes, Magí, com sempre començo... Com sempre perds. Quina excusa va donar Roberto Dinamita? Oh! Roberto Dinamita, que brasiler, Era bona, de veritat. Era molt bona. Quina excusa va donar Roberto Dinamita pel fet de no triomfar al Barça? Roberto Dinamito. Roberto Dinamito? Sí. Excusa que va donar Roberto Dinamita. Sí. A Barcelona feia massa fred. Vale. B, les nits a Barcelona eren massa llargues. Vale. C, el públic del Camp Nou era massa silenciós. Vale. O D, trobava a faltar la seva mare. És una d'aquestes quatre. Peta Dinamita. La B. La B, les nits de Barcelona eren massa llargues. Sí. Vaja, el Robertito, el Dinamita, sí. No! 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 Però perquè sempre la falles! A Barcelona feia massa fred. En sèrio va dir això, el fill de la gran puta? Va dir que Barcelona feia massa... Ets el pitjor jugador del quiz de l'Andreu de la història. Sí. No, però té dies, eh? Joel, baixa't el pentinat aquest, baixa't el pentinat, de veritat. Sempre... És Ventura 20 anys després. Quan treu el cap per la finestra. Sí. Amb quin sobrenom que jo no coneixia li deien a Giovanni, el de les botifarres, Giovanni. A. Giovanni Silva. Giovanni Silva. Sí, senyor. Aquest sí que era bo. Li deien A. Bujarra. B. Menino talentoso. C. Cohete carioca. O D. O rei de les barbacoas. Cohete carioca. Facilíssim, aquest. Cohete carioca. Cohete carioca. No! Les barbacoas? Li deien O rei de les barbacoas. Les barbacoas. No, però haguessis hagut de dir-ho bé, cabron. No, si clar, ha sigut per això. Home, ha de ser das barbacoas. Ha sigut per això. Jo és el que he llegit i deia O rei de les barbacoas. De les no. És impossible. Jo què vols que et digui? Li deien aquí, Li deien aquí. Aquí, en aquest estudi. Aquí, en l'estudi 1. Perquè devia ser feijoada així. Manel Vidal... Sonny Anderson, no sé si recordes el pistoler o... va acceptar una oferta per jugar a Qatar perquè necessitava diners. Per què els necessitava? Perquè va estafar el seu representant. No comencis volent ser l'intel·lectual sempre. És que fa molta ràbia. A, havia perdut diners a borsa. B, s'havia divorciat i li havia sortit caríssim. C, volia comprar un equip de futbol brasiler. O D, li van sortir 4 fills de mares diferents i els havia de passar una pensió. És la B. S'havia divorciat i li va sortir caríssim i per això va anar a jugar a Qatar. Sí. Manel Vidal? Ojalà no. Correcte! Aplaudiu. No penso aplaudir. Aplaudi. Fa molta ràbia aquest tio. Per què? No, perquè és com una mena de paquiderm amb... Paquiderm. Paquiderm amb memòria. Magí, a què es va enganxar... A què es va enganxar Ed Milson durant la seva joventut al Brasil? La A! Adeu. Torno a preguntar. A què es va enganxar Ed Milson durant la seva joventut al Brasil? A, a la Bíblia. B, a la capoeira. C, al ioga. D, a l'alcohol. Joventut, eh? Sí, joventut d'Ed Milson. Vale. Estem parlant de que va canviar Déu per una altra cosa. No ho sé. Ha de ser l'alcohol. La D. La D? No, espera. La A quina era? La Bíblia. La Bíblia, la capoira, el ioga... Estàs jugant amb la polisèmia del terme enganxar. Va, la A, la A. A la Bíblia? Sí. No! Tonto! Era la B. Era la B? L'alcohol, a la B. Correcte. Per això després va abraçar... Però ja havies pensat això, no? Jo havia pensat això. Joel.
Et sembla que et faci la pregunta a tu? Home. A què es va dedicar, alerta aquí, Geovani? No Geovani. Geovani. A què es va dedicar Geovani a Manchester, a banda de jugar amb el Manchester City? A què es va dedicar? A, va obrir un bar de cuina fusió. B, va estudiar dret. C, va tocar el cavaquinho amb un grup de música. O D, a donar sermons com a pastor. Crec que va tocar el cavaquinho. El cavaquinho en un grup de música? En un grup de música, segurament. No! Oh, que bona, que bona. A donar sermons com a pastor. Que bona, perquè jo hagués dit l'Andreu no sap el que és un cavaquinho. No, clar. Mai posaria. Sempre jugo la carta de que us penseu que sóc tot. Gilipolles. Sí. No. I l'última de pastor sembla la cutre. Clar. Inventada, però bueno, no. Ho fas molt bé. No, jo ho fa molt bé. Ho fa molt bé. Si tonto, eh? Ets molt bé. No. Penso que ets un cabron. Manel Vidal? Sí. Intenten no fer-te el guai. Deixa'm dir-te les quatre. Com van els marcadors? Van a 0? 0? Vaja. 0? Sí, ja he guanyat. I tu un, vale? Llavors, bueno, no, pots ser plena. Si falles, arresta un punt. Si falles, em xupes l'ojete. Vale. Una cosa que no... Sí. Ojo, ojo aquesta, Manel, que t'agradarà. Quin fenomen paranormal li va passar l'any 2004 a Rivaldo? Ojo, Manel, hòstia, que em xupes l'ojete. 2004, eh? Sí. Manel, imagina't el meu ojete a la cara teva. Somiava que li tornaven a caure les dents? És com un monedero de iaia. Aquesta és important, eh? Somiava que li tornaven a caure les dents. Bé, sentia una veu que li deia que moriria en un accident de cotxe. Sí, veia la cara de Van Gaal en una humitat que li va sortir a casa. O D, va llegir un llibre. La primera era... Quin fenomen paranormal li va passar l'any 2004 a Rivaldo? Sí. Somiava que li tornaven a caure les dents, sentia una veu que li deia que moriria en un accident de cotxe, veia la cara de Van Gaal... Jo diré la B. La, tu diries la B. Jo diria que menges l'ojet, eh? És la B, si t'ha de menjar, te'l menjo. Què? La. És la B. No! És la B! Tonto! Sentia una veu que li deia que moriria en un accident de cotxe. Era la B, com bé deia. Miguel Cotxe Blanco, eh? Miguel Cotxe Blanco. Miguel Cotxe Blanco. Ningú entendrà aquesta referència. Només dir-vos dues coses. Només dues coses. I és que demà farem la transmissió a les 10 de la nit entre el Llevant i el Barça. I hem decidit, per una unanimitat... Per una unitat que diumenge retransmetrem la final de la Champions League entre el Futbol Club Barcelona femení, Guerreres, i el Chelsea a les 9 del vespre de diumenge. Sí, vale. Deixarem el Barça ja Celta. I què vols? Ja aviso que la delantera del Barça, vull dir, que rajarem, eh? És dolenta. Oshoala. Rajarem, eh? Oshoala, que és nom de d'atracció de discoteca d'Eivissa. No, de discoteca d'Eivissa. No, de discoteca d'Eivissa. De Ushuaia, és això, d'Ushuaia. Això no xuaia. Bueno, vale. Vinga, va. Doncs ja està. Ens veiem ens veiem demà. Calla, ja, home, calla. Vinga, ja. Ens veiem demà. Visca el Barça, visca Catalunya. I visca l'Enric. Visca l'Enric Uso. I bona nit. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, la Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas uno es mercenario, se vende. ¡Punto! Però tu estan innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.